Vallès Esport. Els millors professionals de la medicina esportiva a la Catalunya central. Proves d'esforç, traumatologia i lesions esportives, fisioteràpia, osteopatia, ATM i podologia amb els tractaments més avançats i servei d'urgències esportives. Vallès Esport, també per a visites d'aptitud federatives. vallesesport.cat. Ens movem amb tu. Hola de nou, benvingudes i benvinguts. Això és el Targeta Taronja, una temporada més, Xavi? Arrenquem temporada, Montse. Ja ho veieu, arrenquem amb un set nou, amb un plató absolutament canviat, molt més ampli i que ens permetrà fer moltes més coses. Montse, comencem forts. Sí, aquesta temporada us portem moltes novetats. Hi haurà entrevistes, hi haurà tertúlies amb els protagonistes de les lligues usonenques, de les lligues catalanes o lligues espanyoles, no? Però amb els protagonistes usonencs, amb els esportistes que tenim a casa nostra. Què més, Xavi? Entrevistes, evidentment, no poden faltar. En profunditat, intentarem tocar tots els esports, que són molts, que representen a les comarques d'Osona i el Moianès arreu del territori, amb esportistes també individuals, que també en són molts, que tenen un alt nivell i que destaquen en les seves disciplines, i no ens volem deixar ningú tampoc enrere. L'esport de les comarques d'Osona i del Moianès estarà reflectit al Targeta Taronja, com ho està l'actualitat a la resta de programes de Canal Taronja. Així és. Comencem una cosa nova, Montse, però si em deixes abans fer una de les antigues... Va, que et fa il·lusió, va. La fem. Explica-ho. Com sempre, careta i comencem. Doncs comencem aquest primer Targeta Taronja parlant de futbol, i és que el Tona s'ha estrenat ja a la tercera ref amb aquesta categoria de nivell, i ja ha disputat dues jornades en què ho vèiem en els informatius de la casa. La primera s'imposava per 2-0 a tot un Sant Andreu a casa seu, al municipal de Tona, i aquest diumenge empatava a un punt amb un gol in extremis de Pau Juventeny al camp de l'Hospitalet. O sigui, el Tona comença amb 4 punts de 6. Per cert, Pau Juventeny ens visitarà avui aquí al Targeta Taronja i ens explicarà més àmpliament com va ser aquest partit contra l'Hospitalet. Si et sembla, Montse, veiem una mica de resum d'aquest partit i com van ser els gols de l'Hospitalet 1, Tona 1. Que val la pena dir que estigueu atents amb el gol de Pau Juventeny, eh? Et tinc cura. Ja ho veieu, eh? Un autèntic golaç el de Pau Juventeny, però recordem les paraules del tècnic, de Ricard Ferrés, i del president del Tona, Joaquim Carandell, al final del partit contra el Sant Andreu. Recordaven, destacaven tot l'esforç de l'equip. Ells no es queden amb jugadors individuals, evidentment aquest gol doncs cal mencionar-lo i probablement sigui el gol de la jornada, però el Tona es nodreix d'això, d'aquest esforç conjunt, i aquestes eren les paraules del tècnic i del president del Tona. I bueno, sabíem també que el Tona havien fet una bona plantilla, que havien fet una bona pretemporada, que tot i ser molts nous a la plantilla, doncs ens hem adaptat molt bé tots, i quan parlo en primera persona també perquè plantilla, cos tècnic, jugadors, tots ens hem de fer una família del Tona, perquè és el que ens farà treure partits, punts, i doncs el que s'ha viscut avui, doncs que podem guanyar qualsevol i seguir sumant. A nivell de coneixements, tots els entrenadors de tercera divisió ens passen la mà per la cara amb nosaltres, però a nivell de cor, d'il·lusió, tot això ho sabem transmetre moltíssim, i és la nostra grandesa i això no ho perdrem mai. I la veritat és que l'equip ho està agafant i l'equip sap que podem guanyar, podem perdre, perquè passarà de tot, però nosaltres serem un equip de debatre, això seguríssim, tant a casa com a fora, per això, perquè tenim fe, perquè creiem nosaltres mateixos i perquè sabem el que hem de fer. I una altra lliga que ha donat el tret de sortida aquesta setmana és la segona catalana. En aquest cas, aquesta primera jornada portava un dels derbis osonencs, el Vic-Riu Primer contra el Gurb. Un partit que es decantava a favor del Vic-Riu Primer amb 2 gols, un de Jordi Puigdollers i l'altre de Sergi Puig. I en fi, comença aquesta lliga que jo crec que serà bastant ajustada, aquesta segona catalana, on també hi veurem el Taradell. Un altre dels equips que cal destacar
amb un gran inici de temporada. És el primer equip del femení Vic Riu Primer, la Lliga Nacional de Futbol. Un Vic Riu Primer que ha començat com un tro, 6 punts de 6 possibles, 2 victòries en les dues primeres jornades. Va començar imposant-se al Cornellà a la primera jornada i a aquesta segona jornada també va aconseguir guanyar el seu partit i per tant doncs, és un equip que de fet ja estava fet per competir bé en aquesta categoria i que de moment està complint. Això sembla, eh? Aquests 6 de 6 ho demostren. A més, amb porteria invicta, porteria 0 en els dos partits. O sigui que realment les noies del Riu Primer han començat amb molt bon peu. També crec que serà una lliga molt ajustada, perquè estan empatades a 6 punts amb 5 o 6 equips més al capdavant de la classificació. Per tant, això demostra que realment, tot i només portar 2 jornades, no? que la cosa està bastant apretada i que també serà doncs, una lliga interessant. De fet, és aquesta competició que es pot considerar que el Vic-Riu Primer ha baixat una categoria sense baixar-la. No ens espantem, sinó que la federació ha col·locat una categoria més per sobre, després de Lliga Iberdrola, Lliga Reto i la Nacional, doncs hi ha una categoria més que doncs, fa que, sense haver perdut una categoria, aquesta Lliga sigui ja per si sola una categoria menys, però el tema és que no és que hagi baixat el nivell, sinó que s'ha mantingut el nivell i ara l'objectiu és pujar en aquesta tercera divisió que ha creat la Federació Espanyola de Futbol, que és un objectiu que és plausible, per què no? I com deies, és molt d'hora, hi ha molts equips allà dalt que han començat amb 6 de 6, però el Vic-Riu Primer és un i les hem de felicitar i les hem d'encoratjar doncs, a continuar aquest camí. I tant, no serà fàcil, però bé, la categoria també requereix doncs, aquest esforç que segur que les noies del Riu Primer doncs, el donaran i ens donaran molts bons partits i moltes alegries a la comarca. Una altra lliga que també ha donat el tret de sortida és la primera divisió femenina. En aquest cas, amb no tan bon peu, les biguetanes, que van perdre 5-0 contra el Nàstic de Manresa. Però les que sí que han començat bé la lliga és el Torelló. I és que van remuntar un 2-0 perdent a la mitja part contra el Mataró, al camp del Mataró, i que van acabar remuntant, que van amb un 2-3. El Vic en aquesta primera divisió femenina perdia 5-0 amb el Nàstic Manresa, que és un dels conjunts, un dels clubs diguem-ne que es nodreix de bases d'altres clubs, que conforma equips diguem-ne per ser altament competitius i que per tant és una derrota que és grossa, que és un 5-0, sí. Però es pot entendre que és contra un rival que com a mínim a priori ha d'estar dalt i ha de lluitar doncs, per aquests ascensos en base a doncs, això, anar pescant jugadores de diferents equips per conformar aquests equips ultracompetitius sí. I que de fet molts clubs o molts jugadors fan servir el Nàstic Manresa com a catapulta doncs, cap a, en el cas masculí, l'Adam, el Barça, l'Espanyol, en el cas femení, evidentment, també el Barça, l'Espanyol, Sant Gabriel i companyia. O sigui que aquest 5-0 no les pot desanimar no. Perquè és un resultat doncs, que podia passar. Era un partit complicat per començar la Lliga per les biguetanes, però bé, segur que les acabarem veient guanyant i, sí. I fent bons partits també aquí al municipal de l'estadi. Hipòlit Planàs, aquest estadi que va rebre aquest nom pel centenari. Sí. Si et sembla, Montse, deixem el futbol, passem al bàsquet, perquè la Lliga EVA també ha començat, el Club Bàsquet Vic també ja ha arrencat la temporada, i vaja... Sí, ha començat el Club Bàsquet Vic jugant aquesta... És aquesta pretemporada que hi ha competició, no?, que fa el bàsquet, que hi ha la Lliga Catalana EVA... Ha quedat eliminat, van jugar ahir a l'últim partit de la fase classificatòria contra el Bisbal Bàsquet, no el van poder superar, tot i fer una bona primera part en què inclús el Bàsquet Vic doncs, estava guanyant amb gairebé 3 punts de diferència a la mitja part, però al final el Bisbal Bàsquet, una pista molt complicada, una pista on hi ha molt de soroll, i els biguetans doncs, no van poder saber revertir el joc del Bisbal Bàsquet, que va acabar guanyant ja de gairebé 15 punts, diria que eren 65-52. Escoltem les paraules del tècnic, de Sergi Fortes, el tècnic del Vic, que abans del partit feia aquesta valoració del que era doncs, anar a visitar un camp com el Bisbal Bàsquet. Mira, no sé que va dir una pista...
és una pista molt, molt difícil, molt xula, alhora, perquè al final hi ha un ambient molt bo, no? I de bàsquet i regió ambiental, i crec que això doncs sempre els jugadors i a nosaltres els entrenadors també ens agrada molt, no? I llavors, lligant una mica, crec que és una bona oportunitat per treballar mentalment l'equip, no? Perquè sapiguem sostenir això, perquè durant l'any doncs, segurament anirem a pistes molt complicades també, no? Tornarem aquí, però anirem a altres llocs també molt complicats. I després, doncs, totes les coses que anem treballant de la pretemporada, doncs, que, bueno, anar veient, a veure, amb un rival doncs, de l'entitat de la Vila del Bisbal Bàsquet, doncs, a veure com ens funciona, no? La nostra manera de jugar, els petits detalls que hem anat ajustant de les tres de setmana, no? Com l'equip va creixent, no? Durant la pretemporada, a nivell físic, sobretot, perquè estem en un punt, bueno, d'agafar el to, no?, que necessitem per jugar de la manera que volem jugar. I una mica totes aquestes coses. Jo crec que és una bona prova de foc per nosaltres, crec que tenim una bona pista, crec que els equips plantejarem un partit atractiu per l'espectador. Doncs així és com va anar aquest partit del Bàsquet Vic, que no va poder passar cap als quarts de final d'aquesta Lliga Iba Catalana, que és una prova d'esforç, diguem-ne, molt bona per un equip biguetà que es trobarà una lliga molt potent, molt competitiva, amb desplaçaments complicats. El Bisbal Bàsquet entre els que hi ha, eh? El Bisbal Bàsquet hi serà, però també les Illes Balears, sí. Per tant, el Bàsquet Vic, que té una lliga complicadeta i que doncs, ha fet aquesta primera prova de foc, que de moment no l'ha superada, però que de ben segur que en poden treure conclusions i que es trobaran doncs, que la lliga aniran una miqueta més ben preparats, és el que té de bo fer aquestes pretemporades exigents. Uh-huh. Deixem bàsquet, Montse, passem a l'hoquei patins. Avui tindrem convidat aquí d'aquest món de l'hoquei patins, perquè aquesta setmana ha començat l'hoquei Lliga Iberdrola, la femenina, i ha començat amb dos representants osonencs, el Manlleu i el Voltregà, que van començar, podríem dir amb sort diversa, però tots dos amb molt bones sensacions i començant amb bon peu la temporada. El Manlleu, que venia de perdre la Supercopa a les semifinals, doncs es va refer contra un Cerdanyola sorprenent, sorprenent però en la part negativa, perquè el Cerdanyola venia de ser un dels conjunts doncs, que en els últims anys havia estat dalt de tot, jugant competició europea, i que doncs, amb diferents baixes d'aquesta temporada, i també la baixa per lesió de la capitana i jugadora insigne, la Gemma Soler, doncs no ha començat amb gens de bon peu la Lliga, visitava Manlleu el Cerdanyola i les manlleuenques van passar absolutament per sobre del Cerdanyola. Ara veurem els gols i prepareu-vos perquè en veurem molts amb un contundent i clar 10-0. Aquests són els gols d'aquest Manlleu-Cerdanyola. Veiem els gols del Manlleu, que evidentment se situa líder per diferència de gols d'aquesta Hockey Lliga Iberdrola, la femenina, doncs amb aquests tres primers punts, obligats gairebé pel Manlleu. Qui va començar bé també, però sense els tres punts, és el Club Patí Voltregà Ester Motor. Les de Sant Hipòlit visitaven la pista del Vigues i Riells, una pista grossa, carrellisca, complicada, un punt fosca, també una pista sempre incòmoda quan els equips hi van a jugar.
Un Voltregà molt renovat, ho comentàvem també a la pretemporada, amb moltes jugadores de la base, un equip molt jove amb la incorporació única de la Maria Anglada, per tant, un equip que s'ha de refer, que s'ha de recomposar, i visitava la pista del Bigues i Riells, que durant les últimes temporades també s'havia anat classificant per la Copa de la Reina, havia fet bones temporades, i doncs el Voltregà, contra tot pronòstic o no, va aconseguir anar a Bigues i Riells i treure'n un empat a dos, que és molt més que valuós. A més, amb debuts de jugadores de la base, formades a Sant Hipòlit, que per tant doncs, també és una alegria que dona el Voltregà als seus aficionats abans de passar al masculí. Això, passem al masculí perquè també han jugat, però crec que no els hi ha anat tan bé. No, el Voltregà masculí, ha jugat dues jornades ja, nosaltres comencem la temporada avui, però mentrestant les competicions ja han anat començant. D'aquesta Parlem Hoquei Lliga, recordo, la Parlem Hoquei Lliga és la masculina, la Hoquei Lliga Iberdrola és la femenina, doncs d'aquesta Parlem Hoquei Lliga, el Voltregà Stern Motor ha començat amb els dos grans equips, ha començat, diguem-ne, pel Tornalet, i ha rebut la visita del Liceo i ha visitat el Palau Blaugrana. El Voltregà, que ha començat la Lliga sense puntuar, però ha deixat molt bones sensacions. Realment, els de els de Lluís Teixidor, en Gerard és jugador, en Lluís Teixidor és l'entrenador, els de Lluís Teixidor visitaven el Palau Blaugrana després d'un gran partit amb el Liceo, però no van poder superar el Barça, tot i tenir-lo contra les cordes. Veiem un resum d'aquest Barça 5, Voltregà 2. El Voltregà Stern Motor visitava el Palau Blaugrana amb ganes de refermar les bones sensacions que va mostrar davant del Liceo i, per què no, sumar, puntuar davant del totpoderós Futbol Club Barcelona. El Voltregà va aguantar tota la primera meitat amb l'empat a 0 inicial, però en aquesta jugada conduïda per Pau Bargalló, Matías Pascual feia l'1-0 a 58 segons pel final de la primera meitat. Una gran assistència de Pauetti, que Matías Pascual, l'argentí, no desaprofitava i rematava l'aire per sorprendre a Miquel Estrada. El Barça, doncs, s'avançava en un moment delicat, just abans del descans. A la represa, el Barça tornava a colpejar primer. A 3 minuts de l'inici de la segona part, Pauetti i Bargalló s'inventava aquesta maniobra exquisida, aixecant i picant de manera molt ràpida per sorprendre Estrada. El porter del Voltregà no hi podia fer res davant d'una execució precisa i perfecta de Pauetti i Bargalló, el jugador de Sant Sadurní, que es torna a postular com un dels millors jugadors de la categoria. El Voltregà no es rendia i després d'una bona jugada de Jordi Burgaia per darrere la porteria, que semblava que definiria ell, va assistir a Aleix Moles, el jugador de la base, amb una gran finta, aconseguia col·locar la bola a l'escaire de Carles Grau, el porter fitxat aquesta temporada pel Futbol Club Barcelona. Moles, el jugador format al planter del Voltregà, aconseguia tornar a posar el seu equip al partit amb un gran gol. El Voltregà va veure, però, com el Barça tornava a ampliar l'avantatge, aquest cop per mitjà d'un vell conegut de l'afició voltreganesa, exjugador del Voltregà i coneixedor i amic d'alguns dels integrants de l'actual plantilla. Ignacio Alabart combinava amb Matías Pascual i aconseguia rematar una bola alta dins l'àrea que es colava entre Miquel Estrada i Eric Vargas, que estava cobrint el primer pal. El Barça, doncs, tornava a duplicar el seu avantatge per fer el 3-1. Havia començat el recital d'Ignacio Alabart, però abans Gerard Teixidor, de falta directa, tornava a retallar distàncies pels osonencs. Teixidor, a qui se li escapa la bola en primera instància, aconseguia seure a Carles Grau i polar-li el gol per l'escaire. Ignacio Alabart va respondre també de falta directa, aixecant i picant amb una gran maniobra per superar Miquel Estrada. L'exjugador del Voltregà feia el seu segon gol i no seria l'últim. En una nova falta directa, a només 7 segons pel final, Alabart tornava a seure Miquel Estrada i amb un ganxo contra ganxo li aconseguia clavar la bola a l'escaire per fer el definitiu 5-2 pel Barça. El Voltregà continua sense sumar en aquesta Parlem Hoquei Lliga, però les sensacions que deixa el conjunt són bones i la dinàmica de l'equip és positiva. Doncs no deixem de parlar de l'hoquei, en parlarem d'aquí una mica perquè un dels nostres convidats d'avui, us dèiem al principi del programa, no?, que vindria Pau Joventeny, el jugador d'Altona, però és que també tindrem convidat del món de l'hoquei. Mm-hmm.
ens visitarà, Jordi. Ara farem una petita pausa després d'acabar de repassar l'actualitat i ens visitarà aquí al plató en Jordi Burgaia, el flamant fitxatge del Voltregà, que ha començat amb bon peu, que ha començat marcant i que ens visitarà aquí per parlar de les sensacions d'aquest inici de temporada del Voltregà. I abans d'anar a la pausa de publicitat, deixa'm fer un apunt en ciclisme. I és que aquesta setmana passada es coneixia doncs, que Olost serà rebrà la Volta Ciclista a Catalunya. No només passarà la volta per allà, sinó que serà un punt de sortida d'una de les etapes. Per tant, doncs, un orgull pel Lluçanès i per la comarca doncs, que la Volta Ciclista hagi escollit passar pel territori. Veiem les imatges. Olost acollirà la sortida d'una etapa de la Volta Ciclista a Catalunya que es disputarà del 20 al 26 de març del 2023. L'organització de la cursa i l'Ajuntament d'Olost han arribat a un acord per tal que els millors equips ciclistes del món surtin del municipi en una de les etapes de la Volta. L'arribada de la Volta al Lluçanès permetrà a tots els habitants del municipi i de la zona apropar-se a veure tota la infraestructura que mou una prova UCI World Tour, com la Volta, i a interactuar de ben a prop amb algunes de les màximes estrelles del ciclisme mundial. El poble ha rebut la notícia amb satisfacció, agraïment, compromís i responsabilitat per la consecució d'aquest esdeveniment que han titllat d'oportunitat i suma de voluntats d'un municipi compromès amb el ciclisme i l'esport. Molt bona notícia que la Volta Ciclista a Catalunya passi per casa nostra, una comarca absolutament ciclista, molt plena de ciclistes, amateurs i professionals doncs, que cada cap de setmana i també entre setmana omplen les carreteres practicant el seu esport, doncs amb la Volta Ciclista acabem doncs, donant aquest pas de portar el ciclisme també en estat professional a casa nostra. Ara és moment de fer una petita pausa i passarem al torn de les entrevistes. Aquest any allarguem el programa, hi haurà més entrevistes, més tertúlies i per tant avui comencem amb dos convidats, primer un després l'altre. Després d'aquesta petita pausa rebrem en Jordi Burgaia, jugador del Club Patí Voltregà, i tot seguit en Pau Jumentén, jugador de la Fundació Esportiva Tona, que a més ha estat protagonista absolut d'aquesta jornada. Re, quatre anuncis i tornem. Vallès Esport, els millors professionals de la medicina esportiva a la Catalunya central. Proves d'esforç, traumatologia i lesions esportives, fisioteràpia, osteopatia, ATM i podologia amb els tractaments més avançats i servei d'urgències esportives. Vallès Esport, també per a visites d'aptitud federatives. vallesesport.cat, ens movem amb tu. Doncs com us dèiem a la primera part, avui arrenquem temporada amb dos plats forts, amb dues entrevistes a protagonistes d'aquest inici de temporada. El primer que ens visita és en Jordi Burgaia. Molts el coneixereu de fa molts anys lluint els colors del Club Patí Vic. Ara, després de fer un periple europeu, torna a casa, torna per jugar al Voltregà en aquest cas, i porta dues jornades de Lliga i un bon impacte, pensem, a l'equip. De fet, el primer partit ja va ser capaç de marcar dos gols, tot i que en cap dels dos duels el Voltregà ha aconseguit endur-se els tres punts. Ho ha fet contra Barça i contra Liceu, també en parlarem, perquè d'entrada el Voltregà ha tingut un bon turmalet a l'inici de Lliga. Jordi, gràcies per acompanyar-nos. El que dèiem, dos partits complicadíssims, però no hi ha punts, però les sensacions són bones. Sí, la veritat que vàrem començar amb els dos plats més forts que et pot tocar. Jo crec que va aquella Lliga i bueno, penso que l'equip ha donat una bona imatge, bones sensacions. El que passa que al final no hem puntuat, que és l'important. Però sí, crec que estem en una bona línia i l'objectiu doncs, ara és demà contra el Coi doncs, sumar els tres primers punts a casa per també doncs, donar una mica de,
de recompensa a l'afició que en el primer partit contra el Liceo pues, van omplir el pavelló i penso que es mereixen també que seguim treballant i poder portar els primers punts. El dèiem, no? El Voltregà, doncs, que ha fet, sembla que aquesta temporada ha fet un pas endavant, que s'ha apostat doncs, per un equip competitiu que tot i aquestes dues derrotes, que com dèiem també són dos equips amb què pot passar, no sé quines són les sensacions, no? Aquest últim partit se'ls va escapar per poc. Sí, diguem, les sensacions són bones. Al final, com he dit, ens enfrontem davant de dos rivals doncs, complicats i llavors és difícil fer un partit perfecte i que et despistes una mica o tens algun fallo qualsevol minut del partit, doncs ells t'ho fan pagar molt car. I sí, penso que contra el Barça sobretot doncs, vam competir molt al Palau, vam tenir moltes ocasions i al final del partit doncs, ens posem amb el 3-2, se'ns escapa amb dues faltes directes al final i el resultat per mi doncs, és més extens del que realment va reflectir el partit i és això, penso que les sensacions són bones però han d'arribar als punts. Ho deies al principi, aquest dimarts a les 9 del vespre a l'Oliveres de la Riba, pels espectadors que hi vulguin anar, aquest Voltregà Alcoi, un Alcoi que sí que és cert que ve de guanyar dos partits consecutius i que és potser una bona pedra de toc per dir on som, hem competit amb els dos grans, ara és moment de no només competir, sinó de treure tres punts ja i començar a fer aquesta escalada que heu de fer, no? Sí, exacte. Penso que l'Alcoi doncs, ja és un equip dels que hem de competir més nosaltres a nivell doncs, de plantilla, de pressupost i tal, doncs penso que és una mica per veure, reflectir realment on som, no? Hem fet una bona pretemporada, vam acabar guanyant el Caldes, que també penso que és un equip d'aquesta lliga que hem de competir, i ara que és el primer partit doncs, oficial amb uns de la nostra lliga, per dir-ho així, penso que és un clar exemple per veure doncs, on som, si tot el que hem fet fins a dia d'avui doncs, està anant bé o no, i demà es veurà. Deixa'm destacar-te dos noms i prou, d'aquest Alcoi que us vindrà demà, Ferran Formatger, Gonzalo Pérez. Gonzalo Pérez, doncs els últims anys ha estat un dels màxims golejadors de la Lliga sempre, tot i jugar en un equip que no és dels capdavanters, com és l'Alcoi, i en Ferran Formatger, que entre ells dos diguem-ne que porten l'atac d'aquest equip i que són autèntics punyals, que són molt perillosos. Què ha de fer bé el Voltregà per aturar no només ells dos, sinó també la resta de jugadors, i què ha de fer bé també per poder superar Marc Grau, Guiri, que també és un porter que en els últims anys s'ha establert com un porter de garanties? Penso que el que hem de seguir és una mica amb la mateixa línia, no? De tenir una bona defensa, sobretot Gonzalo Pérez, com molt bé has dit, i Ferran Formatger, penso que són els dos jugadors que tenen més qualitat de l'Alcoi. Per tant, hem de tenir una bona defensa, estar concentrats i penso que nosaltres, a nivell d'atac, doncs ja, com s'ha vist en aquests partits, doncs estem generant molt. Segurament falta ser una mica més efectius als metres finals, però com ja he dit, la línia crec que és la correcta, una bona defensa i vigilar sobretot amb aquests i davant de porteria pues, ser més efectius del que hem set. Portem només dues jornades de Lliga, per tant encara és el que dèiem, queda molt de camí per recórrer i a vegades amb dues jornades tampoc pots acabar de decidir o de saber quins seran els equips més destacats, tot i que a priori n'hi ha alguns. Mulla't una mica, com veus aquesta Lliga? Què creus que pot passar? Doncs jo penso que aquest any doncs, hi ha un clar candidat a guanyar, que és el Barça, com cada any, però sí que veig que el Barça doncs, aquest any potser està una mica per sobre, ja que el Liceo pues, que l'any passat teníem bon equip, penso que per la situació que estan doncs, potser ha baixat una mica el nivell i en conseqüència crec que ha pujat una mica doncs, el nivell de la resta d'equips d'aquell Lliga. Llavors, jo personalment veig doncs, del segon fins al deuè més o menys classificats, que és una Lliga on pots patir tot arreu, que tot arreu pots guanyar punts, tot arreu pots perdre punts, i llavors, pues, sí, també hi ha la part baixa, pues, aquests 3-4 equips que també competiran, que poden treure punts de tot arreu i tal, però és això, jo veig una Lliga pues, dels darrers anys que hi ha estat, penso que és de les més igualades, sobretot de traient el Barça amb la resta d'equips. Molta gent ha tornat de competicions que estaven fora d'Espanya, molta gent ha tornat aquí
i penso que l'Obliga doncs, ha fet un salt de qualitat i serà una Obliga molt igualada. S'ha vist ja en aquests primers partits que tots els partits s'estan doncs, sent molt igualats. Tindrem una lliga maca, eh? Mm-hmm. Fa pinta, no? Sí, sí. Tot apunta que sí. Més enllà dels pronòstics, evidentment tu ets nou a Sant Hipòlit, per tant no et podem demanar comparacions respecte a anys anteriors, però teniu un entrenador que és en Lluís Teixidor, que durant els últims anys agafava equips de base i els portava sempre a campionats, eren equips que tenien aquest do competitiu, aquest gen molt de Sant Hipòlit, no? De competir amb tot i contra tot. No sé si es nota la mà, o parlant amb els teus companys, veus que es nota la mà de Lluís Teixidor en aquest primer equip? Sí, jo penso que ja l'any passat quan van entrar, doncs pràcticament era finals de temporada, no sé si havien quedat 5 o 6 partits, penso que Voltregà des de la seva entrada doncs, va fer un canvi de mentalitat, de manera de jugar, i de moment per el que he vist doncs, tant a pretemporada com ara en aquests dos primers partits, penso que la mentalitat que té ell, tant ell com en Tudi, doncs, és guanyadora, mirar de competir tots els partits, de tots els partits doncs, mirar d'arribar fins al final amb opcions, i bueno, la seva trajectòria esportiva doncs, ja també parla per si sol, al final ha guanyat pràcticament tot el que es pot guanyar, ha estat al Barça, llavors doncs, té molta experiència, té molt hockey a sobre, i com ho has dit, doncs, tots els projectes que ha anat agafant doncs, ha obtingut bons resultats, i penso que això doncs, nosaltres també ho notem dins la pista, i és doncs, un bon entrenador que fa doncs, jugar bé els jugadors, i també doncs, de moment estem bé, tot i que falta molt i encara han d'arribar als punts. Tens 27 anys, ets, tot i tenir 27 anys, ets un dels jugadors ja veterans de l'equip. No sé si això et suposa també una responsabilitat, no? O una càrrega de dir jo he de portar la meva experiència, no? En els més joves i tirant, no? Tirar una mica aquest carro. Bueno, la veritat és que seria amagar-me dir que no he de ser doncs, dos jugadors puntals de l'equip, més que res doncs, per tota la meva trajectòria. Al final doncs, he competit pràcticament les millors lligues del món, he jugat campionats d'Europa, del món, llavors ja la meva trajectòria, doncs, encara que tingués 25 anys, també m'estaria, jo crec, obligant doncs, a tirar del carro l'equip, i si no fos així, doncs, jo crec que m'estaria amagant, perquè, com bé has dit, doncs, ja sóc el tercer jugador més veterà de l'equip, i a part d'això doncs, també tinc trajectòria a l'esquena, que doncs, el meu objectiu aquest any, a part de mirar, doncs, de portar o voltregar doncs, en posicions de dalt de l'hoquei lliga, també doncs, és donar un cop de mà a l'equip jove que tenim, amb el punt d'experiència que tinc, que he aconseguit, perquè al final bueno, doncs jo també he sigut com ell, no? Amb 16-17 anys vaig començar a entrar al primer equip i bueno, doncs he tingut aquesta trajectòria que amb 27 doncs he tornat i torno a ser aquí, per tant penso que també els puc donar un cop de mà i òbviament doncs, també he de tirar del carro en aquesta temporada. Entenc que teniu uns objectius marcats. El primer seria quedar entre els 8 primers, per tant, entrar a la Copa del Rei. No sé si mireu aspiracions europees amb aquest canvi que hi ha hagut en la competició europea en la Champions, amb aquestes primeres fases que entren més equips, que per tant hi ha més oportunitats, o si no, l'antiga Copa Cers, l'actual Skate Europe Cup, que també doncs és un caramelet on es pot competir, no? Sí, si no vaig errat, em sembla que nosaltres no competim a la Champions, perquè l'any passat el Voltregà va fer una classificació, llavors ja anem directament a la CERS i pues sí, clarament els objectius, al final, des del moment que dius no volem estar a les últimes places lluitant pel descens, pues el principal objectiu a mitja temporada doncs, és entrar a la Copa del Rei i llavors doncs, amb aquest nou format que s'ha fet, mirar al màxim, d'arribar al màxim de lluny possible. Voltregà l'any passat penso que Europa va fer una bona campanya i doncs, més o menys estar allà i inclús poder doncs, arribar a Final Four i a nivell de la Lliga doncs, sí, escalar el màxim possible, mirar a classificar-nos a la Copa i no haver de patir a final de temporada. Mm-hmm. Això que deies,
Tu ara vius a Sant Hipòlit, al costat del pavelló, que pots anar a entrenar a peu, fer aquest primer escalfament, però no havies jugat mai al Voltregà. Això és un fet una mica estrany. Vas formar al Vic, llavors el que dèiem, has fet tot aquest periple. No sé què et diuen els teus amics del poble, si abans eres el traïdor i ara que has tornat a casa ha canviat la cosa, però com ho han rebut això que tornis a Sant Hipòlit? Bueno, la veritat que tant amics com família que també estan dintre el món del Voltregà, doncs tots estan contents, il·lusionats que hagi tornat, perquè al final la meva situació, pues, pel fet que els meus pares anessin a treballar a Vic, pues, jo amb 5 anys em van agafar i em van dir cap a Vic, el meu germà va seguir jugant al Voltregà, i jo doncs, ja des de sempre, al final el viure, anar a veure partits del Voltregà i tot, pues, sempre m'havia quedat una mica l'espina de dir, ostres, pues, tinc els amics, la família, visc al costat del pavelló i he après a patinar. Sempre una mica l'espina de viure-ho. També els meus amics em poden animar, que mai ho havien pogut fer. Vull dir, són una sèrie de coses que jo tenia doncs, el sentiment que tenia ganes de viure, i de moment pues, l'experiència penso que he triat el lloc correcte i de moment va bé. Com deies, has voltat molt, has jugat a les millors lligues que hi ha de l'hoquei. No sé, el tornar a casa, no? Com et sents de poder jugar un altre cop aquí, després d'haver voltat tant? Bueno, pues al final la frase que es diu com a casa el lloc, pues realment s'està... Bueno, ara mateix jo ho estic vivint, no? Que, pues bueno, vaig estar molts anys al Vic, que estava a casa, vaig marxar a viure experiències a fora, però bueno, és una vida diferent. Al final allà vas a jugar... a jugar a hoquei, vas a fer la teva carrera esportiva i aquí pues, tens la teva gent, tens l'hoquei al costat de casa, penso que es viu molt més, al final et coneixen i realment és, no sé, la sensació sempre és més bona pues, estar al costat de casa que no lluny dels que t'estimen. No? Pues... I notes, hi ha molta diferència de... ja no només a nivell competitiu, sinó també de manera de fer dels clubs, no sé si... Sí, a nivell competitiu, pues, bueno, al final he estat a les tres lligues, a tot arreu hi ha les seves coses bones i coses més dolentes, però sí que la manera de fer de la gent, jo penso que aquí a la Lliga Espanyola, sobretot a Catalunya, pues, a nivell d'hoquei els jugadors pues, estan molt més formats, a nivell d'entrenadors, de treball diari... Penso que estem un pas per davant de la resta de lligues d'hoquei patins en aquest aspecte, no? Sobretot formatiu, de manera de pensar, de manera de fer i de manera de viure l'esport. Penso que això és el valor afegit que tenim i sobretot aquí a Catalunya, a nivell d'hoquei, penso que estem un pas per davant a la resta, tant a nivell formatiu com a les categories superiors. Hem d'anar tancant, Montse, però... Hem parlat de les tres grans lligues europees, l'italiana, la portuguesa i l'espanyola. Jo vull parlar d'una quarta lliga. No sé si estàs familiaritzat. Els últims anys la federació ha llançat un manager d'hoquei, sí. On els usuaris poden crear equips i segons com ho feu els jugadors, doncs treure més punts. Tu hi jugues a l'hoquei manager? No, la veritat vaig començar-hi a jugar, però llavors vaig deixar-ho de fer perquè tots els tipus de joc, inclús amb el futbol, que ja fa temps que hi és, doncs tots els jocs aquests que has d'anar fent l'equip cada setmana i has de mirar i no sé què, doncs no són el tipus de joc que m'agrada i, a més, tampoc ara mateix treballant i jugant al hoquei no tinc massa temps. Però, bueno, és una molt bona iniciativa i no m'agrada perquè al final acabes formant part del que estàs jugant, no? I vulguis o no, sempre potser... en algun moment et passa pel cap, ostres, que estic amb aquell manager, no? I, bueno, de fet, l'altre dia amb el Barça parlant, que algun hi juga, pues, van dir que la Bar que va tirar les directes, pues, es veu que hi juguen i que tenen competició inclús dins del Barça. Vull dir que està molt bé. Doncs mira, en Jordi Burgaia no hi juga, molt malament Jordi, perquè aquest any doncs, ens hem llançat a fer una lliga de l'Hockey Manager del targeta taronja. Per tant, tots els usuaris de l'Hockey Manager que vulguin es poden inscriure en aquesta lliga que hem creat del targeta taronja.
és seleccionar l'equip que heu fet. Si no heu fet, doncs, com en el teu cas, és registrar-se a la plataforma, que és gratuït, crear un equip, inscriure a la lliga privada que es diu Targeta Taronja, n'hi ha masculí, n'hi ha femení, perquè aquest any han posat també l'hoquei femení, que està molt bé també, amb la contrasenya Targeta Taronja, tot en minúscules i tot fàcil. Per tant, això, ja han passat dues jornades de lliga, avui comencem la temporada, anem tard nosaltres, però això, tothom que vulgui apuntar-s'hi, Jordi, tu també, si ara t'entra el cuc, dius, ostres, és que mira, doncs hem creat aquesta lliga del Targeta Taronja per seguir el dia també del món de l'hoquei, perquè al final doncs és una bona manera, no, d'estar al cas de què han fet aquests, què han fet els altres, quins jugadors estan formant, etc. Una al·licient més per seguir l'hoquei. I que veurem si a final de temporada qui guanya aquesta lliga o aquestes lligues, perquè hi ha la masculina i la femenina, doncs es poden endur algun premi, doncs gentilesa del Targeta Taronja, que ho hem d'acabar de perfilar, però vaja, que et convidem a tu i a tots els espectadors a formar part d'aquesta lliga de l'Hockey Manager. Ho hem de deixar aquí, Montse, perquè se'ns acaba el temps. Jordi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. No s'acaba el programa, fem una petita pausa i tornem amb un nou convidat. Amb un nou convidat, en aquest cas jugador del Tona, amb en Pau Juventeny. Que ens ha explicat moltes coses, que ahir va ser protagonista. Tornem ara mateix. Doncs ho dèiem a l'inici, avui ens visita un dels protagonistes de la jornada. Tenim aquí amb nosaltres en Pau Juventeny, jugador de la Fundació Unió Esportiva Tona. Benvingut, Pau. Bona tarda. Gol de la jornada, i quin tros de gol. Sí, la veritat que ningú s'ho esperava allà al camp de l'Hospitalet, però bueno, vam treure un bon punt i estem contents, tot l'equip. Ho dèiem, gol in extremis ja en els minuts de descompte, que donava doncs aquest punt importantíssim en un dels camps potser dels més complicats que hi haurà en aquesta tercera federació. Com dèiem, explica'ns una mica, no?, com en aquest partit. La primera part sembla que potser vau tenir més ocasions. Sí, jo crec que la primera part vam estar bé, vam tenir dues o tres ocasions. Bueno, una molt clara i alguna altra també bastant clara, i ells eren una mica bastant plans i no arribava massa a porteria. Van tenir un córner, això sí, però no molt clar. Llavors, a la segona part, nosaltres vam sortir també amb moltes ganes, crec que vam tenir dues o tres ocasions per la nostra part, i llavors sí que ens van sometre bastant i va caure el primer gol seu. Que fa mal, no?, un gol d'aquests així de l'inici de la segona. Veus que pots i et fan el gol i dius, bueno, a veure, jo vaig pensar, bueno, tranquils que anem 1-0, encara podem fer alguna cosa, i llavors sí que vam apretar els minuts finals, i ja, els últims minuts va passar el premi. Molt útil, perquè és un senyor golaç, controles, aixeques, gires, remates a tot l'escaire, però això, el fet que no només sigui un gol més, sinó que serveixi per puntuar en un camp d'un històric com el de l'Hospi, suposo que deies sortir del camp content, satisfet. Sí, la veritat que no. Bueno, ja en el cotxe anàvem amb en Dani i amb en Nil, i vaig dir, bueno, avui espero marcar. I no sé com va anar, però mira, vaig aconseguir marcar. I sí que era un molt bon equip, aspirant a pujar, o si més no, a fer play-off. Però bueno, nosaltres som un bon equip i jo crec que durarem bastanta cara aquesta categoria. Home, de fet, dues jornades contra el Sant Andreu i contra l'Hospi, que és això, cada un és més històric que l'anterior, en dos camps que el Sant Andreu també de fet és candidat a pujar, o se'l situa com un dels candidats a pujar, i el Tona ha tret 4 de 6, que potser doncs, veient que arribes a una categoria nova, que t'has d'adequar encara als ritmes, als camps, etc., potser no hi comptàvem, i resulta que el Tona se situa allà, i evidentment no us col·locarem l'etiqueta de candidats a pujar o del que sigui, però la carta de presentació és espectacular.
Sí, jo crec que des de l'inici de la pretemporada hem fet una bona pretemporada. Els resultats poder no marcaven la dinàmica que començaríem la Lliga, però bueno, jo crec que el primer partit es va veure que vam ser un bon bloc i vam treure els 3 punts, i aquest partit tampoc anàvem amb esperances de treure alguna cosa bona, però mira, un punt, i el camp de l'Hospitalet, que serà molt difícil, i els equips que patiran molt. Ho vèiem a l'inici del programa, no? Les paraules tant del president, en Joaquim Carandell, com el míster, en Ricard Farrés, que destacaven sobretot del Tona aquestes ganes de ser-hi sempre, no? de córrer molt, perquè crec que vau córrer molt, el partit del Sant Andreu també es va veure, però aquesta insistència, aquest ser-hi de la manera que sigui, però estar allà, estar pendents i crear, doncs, mica en mica anar creant perill a l'àrea rival, doncs potser és aquest ADN Tona, no? del treball en equip, també tu mateix ho deies, al final del partit amb un tuit, no, que deies sí, el gol és meu, però la feina és de tot l'equip, eh? Sí, sí, la veritat que des de la pretemporada hem fet un bon bloc. De moment anem de defenses cap amunt, primer tenint la porteria zero, que el primer partit vam aconseguir-ho, i en aquest partit també anàvem amb les esperances, i bueno, un gol no és res amb el que pot passar, però bueno, jo crec que estem fent uns bons partits, i bueno, s'ha vist en aquest resultat. Portem només dues jornades, però situant això, el Sant Andreu com a candidat, l'OSPI, també hi posem l'Europa, Girona B, etc. El Nas, què et diu? Que veient el que hem vist, esteu per no estar tranquils, però per competir amb tothom, per estar lluitant bé punts, per treure punts a camps complicats, per què no mirar amunt? No? Bueno, hi ha molts equips molt bons, la veritat. OSPI, Sant Andreu, no sé, Girona mateix, Europa... Si mires tota la classificació, veus que tots els equips seran molt difícils de competir. Ara sí que és veritat que nosaltres tenim un bon bloc. Jo crec que competirem tots els partits. Bueno, ja s'ha vist el primer partit, que ja el vam poder guanyar contra un gran, i aquest, que era un camp molt difícil, vam treure un punt. Llavors jo crec que cada partit hem d'anar amb humilitat, entrar al terreny de joc, i menjant-nos a la gespa. I llavors, que passi el que passi, però jo crec que podrem treure molts punts. A casa, sobretot, ens hem de fer forts, i a fora, pues, intentar sumar. És una categoria que en el teu cas no és nova, vens del Peralada, has passat també per diverses categories amb el Llagostera, tens una trajectòria important, no? A nivell de categoria, que potser molts jugadors, molts dels teus companys venen d'un primera catalana. No sé si tens 22 anys, ets molt jove, no sé si et sents amb una responsabilitat per ser un dels fitxatges, doncs, de la temporada i dels que ha de marcar una mica la diferència a l'equip. Bueno, sí, jo crec que hi ha molts jugadors que sí que és veritat que no han jugat mai aquesta categoria, tot i que gran part de la plantilla ha jugat a tercera, i sobre, bueno, el meu punt de vista, jo crec que la categoria no se'ns ha de fer gran, perquè sí que hi ha un canvi important de primera catalana a tercera, però bueno, al final és una mica més de ritme i la qualitat sí que augmenta una mica, però bueno, que si tothom correm com fem el Tona, jo crec que podrem fer una bona temporada. Tu, ara més o menys, entre cometes, tornes a casa, tornes a Osona, ets de Torelló, per tant, poder tornar a la comarca i poder tornar competint a tercera a la comarca, que en els últims anys això ens faltava, suposo que també és agradable i et dona això, no? de ser d'aquí, d'identificar-te, ja no amb els colors del Tona, però sí que defensar la comarca i poder, doncs, entrenar aquí al costat de casa, poder estar aquí amb la teva gent. Suposo que això també a tu et dona un plus, no? per doncs, en el teu dia a dia, per estar més tranquil, per estar més acompanyat i traslladar-ho al camp, potser també. Sí, no, la veritat és que estic molt content de tornar, com dius, a casa, tot i que soc de Torelló i tinc 20 minutets amb cotxe, però sí que... Clar, el viatge ja és més curt, ja arribes amb més ganes, tens més força, més energia per entrenar millor i tal. I sí que estic content d'haver tornat a casa, com dius tu, i fer una bona temporada. A veure si algun dia el Manlleu o el Vic pot pujar, o el Torelló mateix,
i com més, més equips de la comarca de tercera o segona ref o de primera ref, doncs millor. No, no vull ficar-li pressió, però el Torelló està a primera catalana i escolta'm, no sé si en algun futur algú t'ha dit que si pugem et vindrem de moment, a buscar. De moment no, però bueno, mai se sap. A veure, vaig començar el Torelló i si algun dia he de tornar, doncs estaré encantat. Ho veurem, eh? Aquesta primera catalana que arrencarà res, ja quasi la tenim, és l'última competició que arrenca, però també anirem veient a veure si us poden acompanyar a aquest Tona, que jo crec que l'objectiu bàsic que ha de ser la salvació, jo crec que l'assolireu amb certa facilitat, si som valents per dir-ho. L'objectiu jo crec que sí, que és la salvació, però jo, bueno, partit a partit i cada jornada ens posarà on som i on al final veurem si podem anar cap amunt o veurem si podem anar cap avall. Perquè, és a dir, l'objectiu és molt clar, però tu com perceps? O sigui, el projecte del Tona, a tu què et va fer decidir per venir a Tona i dir, vale, crec en aquest projecte, crec que pot tenir futur o crec que pot assolir els objectius i, per tant, hi aposto? Bueno, jo vaig anar a parlar amb en Marc Francolí i em va proposar tota la proposta del Tona, com s'estava fent el club i tal, i vaig veure que era un bon club, amb unes bones idees. Llavors vaig també mirar a veure quins jugadors hi havia a la plantilla, les renovacions, i vaig veure que hi havia molt bona plantilla, a part que ell estava a prop de casa meu, que jo també estic estudiant a la universitat, i per mi és molt millor poder estudiar al matí i llavors venir a la tarda aquí a entrenar. I la veritat que molt content amb la decisió que vaig prendre i a veure com va aquest any. De moment té bona pinta. Sí, sí. La clau de tot plegat és en Ricard Ferrés, l'entrenador. Com és en Ricard? Com és treballar amb ell? En Ricard, la veritat, és un molt bon entrenador, molt proper. Té les coses molt clares i la veritat que cada cop que entrem al camp, jo, si més no jo, i jo crec que tot l'equip, entrem amb molta confiança i sabem que si fem les coses com toquen, podrem treure un bon resultat del partit. Diuen perquè a mi ja m'ha arribat per diferents costats, diuen que el secret de l'èxit de Ricard Ferrés són les seves ulleres. Per entrenar també a les portes, se les treu per dormir, ho sabeu o no? Per entrenar segur, i per dormir no sé si dorm amb ulleres o no, però la veritat que sempre va amb ulleres i imposa, la veritat que imposa amb les ulleres. Per tant, de moment, això seria com l'amulet, no? L'amulet. Dic que el Tona de Ricard Ferrés amb les ulleres, que no se les tregui, que de moment l'inici està sent boníssim. No, de moment li està anant bé. Si les hem de fer servir de molt, les fem servir, no? Sí. Doncs bé, Pau, hem d'anar tancant perquè se'ns acaba el temps. Gràcies per venir avui aquí al Targeta Taronja. Anirem venint a veure els partits del Tona. Esperem veure més gols com aquest que has fet aquest cap de setmana. I molta sort. Bé, moltes gràcies. A veure si podem fer una bona temporada i assolir l'objectiu. I si no, mirem cap amunt. Esperem. Nosaltres ho deixem aquí, eh? Uh-huh. Avui acabem aquí. Doncs res, aquest ha estat el primer Targeta Taronja d'aquesta temporada. Ja ho he vist, amb dos protagonistes de nivell, en Jordi Burgaia i en Pau Joventeny. A més, tota l'actualitat esportiva que, mica en mica, doncs, ja està arrencant amb totes les competicions i totes les novetats. Per tant, nosaltres hi tornem dilluns vinent amb més Targeta Taronja, amb més esport. I millor, no ho sabem. Fins la setmana que ve. Adéu-siau. Thank you.